Pel transport públic, aquest any ha sigut un any d'aprenentatge de noves reptes als quals havíem d'afrontar, d'aprendre a treballar amb equip d'una manera continuada, amb persones noves que en alguns casos no coneixies. Estem parlant de metges, parlant amb gent del Procicat, parlant amb els Mossos d'Esquadra, donant-nos consells i a partir d'aquí elaborant propostes ràpides, efectives i que jo crec que han funcionat força bé. El grup d'emergències es va crear per mandat del Consell d'Administració de l'ATM. El grup està composat per les administracions, l'Ajuntament de Barcelona, l'àrea metropolitana i la Generalitat de Catalunya i amb l'ATM i els operadors de transport públic. Per mi hi ha hagut dues dificultats molt importants. Una, a l'inici no hi havia materials i l'ATM va fer un esforç enorme en compra, per exemple, de mascaretes per tot el sistema de transport perquè no venien d'un altre lloc, d'una altra font. Ja en aquests moments és la necessitat de prendre decisions d'una manera molt ràpida i no equivocar-te. L'oferta s'ha regulat en funció una mica de les instruccions que hem rebut al principi del Procicat, és a dir, la capacitat que ens demanaven mínima perquè els vehicles no anessin plens, i ara en aquests moments està al 100% i fins i tot amb els nous vehicles que estan arribant, per exemple, en el cas de metro, estarem per sobre del 100%, el 100 i pico per cent. La meva opinió és que ha vingut per quedar-se, però no obligatòria. És a dir, jo crec que deixarà de ser obligatòria quan ja no calgui, això ho decidiran les autoritats sanitàries, i passarà a ser, per tant, voluntària. Els protocols de neteja i higiene probablement canviaran, no com estan ara, perquè ara tenen una focalització molt determinada amb uns elements per la Covid, però jo crec que han vingut per quedar-se perquè hem millorat. Pensa que en aquests moments el metro cada 2 minuts i mig es canvia, és a dir, es renova tot l'aire. La gent va amb mascareta, vull dir, hem après unes coses que ja no les deixarem de fer. Jo estic convençut que recuperarem la confiança i la demanda a poc, perquè és així com també sortirem de la pandèmia i que la gent ha descobert i crec que entén que el transport públic en el moment més difícil estava portant els treballadors essencials d'una manera molt, molt efectiva. La meva vivència personal és que he après que hi ha gent fantàstica, treballadora i que ho dona tot quan passen problemes en el món del transport públic, en el món de la medicina. Jo, almenys, personalment, em porto dintre del meu cor un record increïble dels professionals de la mobilitat, els conductors i conductores, els que estan treballant amb els centres de control i també de les persones, dels metges que ens han atès parlant, perquè tothom ho estava donant tot. I això, clar, a nosaltres ens ha donat molta força també per treballar a tope.